Aviam, ara, ara fugiu que... Cuidado. Nenes, un moment, un moment. Prou i netejar, també és treballar! Prou i netejar, també és treballar! Ara veig més de tus pares que tu, dic, com a tu, ara m'ho hagués de marxar, m'ho hagués de marxar. Criminal, patriarcal i tropical, aliança criminal, patriarcal.
Hola, gràcies per haver participat un cop més a la manifestació del 8 de març i en primer lloc direm tots els col·lectius i organitzacions que conformen la plataforma 8 de març i que han convocat avui a la Mani. Els col·lectius i organitzacions són les següents: Acció 16, Arran, l'Assemblea d'Educació i Psicologia, l'Ateneu Llibertari de Reus, Cau de Llunes, la CGT, Covas... la CUP, Endavant, el grup de treball en defensa de la sanitat pública, l'Hora Violeta, la IAC, Quatre Gates i CPC. En primer lloc donarem pas als manifestos. El primer dels manifestos d'avui va a càrrec de la Maria i del Genís, ¿vale? I el llegiran en nom de la plataforma 8 de març. Així que Maria i Genís, quan vulgueu pujar... Avui, 8 de març, Dia de la Dona Treballadora, reivindiquem la importància del paper de la dona en els processos revolucionaris al llarg de la història. Han passat 8 anys des de l'inici de l'última crisi del capitalisme i les prediccions són cada vegada més fosques. La burgesia controlada des de Brussel·les i recolzada per l'OTAN exigeix cada dia que passa una part més gran de les riqueses que nosaltres produïm. Aquesta exigència es concreta en pitjors condicions de treball, menor cobertura social, major taxa d'atur i misèria. Per lluitar contra la justa ràbia que aquesta situació produeix, són de preveure noves mesures repressives, cada vegada més violentes. Les treballadores ens veiem conduïdes a una lluita desesperada per la supervivència. La reducció de cobertures socials, com guarderies o residències de gent gran, ha desplaçat les tasques de cura de nou al nucli familiar, assumides en gran part per les dones. Aquest treball es realitza de forma no remunerada o bé de forma remunerada per dones migrades en condicions de gran precarietat. Les jornades combinen treballs precaris i mal pagats amb les cures i amb la flexibilització de la jornada laboral que exigeix la patronal perilla aquest equilibri. Els llocs de treball parcial són l'única manera de conjugar el treball remunerat i no remunerat. Aquest tipus d'ocupació afavoreix l'augment de la taxa de pobresa i la dependència econòmica de les dones en comparació amb la dels seus companys, homes, fet que augmenta la seva vulnerabilitat. Malgrat això, la violència que patim les dones no es redueix a l'àmbit laboral, és estructural. Els mitjans de comunicació, l'escola, la religió, transmeten rols de gènere que ens deixen en un segon pla, convertides en objectes i no subjectes. Aquests rols ens encasellen en un binomi home-dona heteronormatius on tota sexualitat dissident és perseguida i criminalitzada. Aquesta opressió que patim totes ens afecta especialment a les dones i als membres dels col·lectius LGTBI. La violència també són els maltractaments físics i psicològics en l'àmbit de les relacions sexoafectives. Tot i que les denúncies per violència de gènere s'han reduït, constatem un augment de les agressions i un retrocés a patrons de relacions sexistes, especialment entre joves, així com un augment dels feminicidis. Davant aquesta situació, les respostes de les institucions no afavoreixen l'alliberament de les dones. Al contrari, les victimitzen. La lluita contra els feminicidis, punta de l'iceberg de la violència masclista, exigeix un posicionament crític davant les institucions i els estats burgesos. Des d'aquestes estructures no es pot ni es vol revertir la situació, ja que sostenen un règim de propietat capitalista que necessita del patriarcat per a la seva reproducció. Com acabem aquesta situació? Com revertir la misèria, l'explotació i la violència? El capitalisme és una presó on totes i tots som presoners. Cap igualtat, cap avenç es podrà aconseguir mentre no sortim d'ella. Hem de planificar la seva destrucció, repartir-nos les tasques, organitzar-nos per sumar forces. En aquest procés, les dones hem d'estar en primera línia, exposar els nostres criteris, recordar les nostres necessitats, però sempre amb l'objectiu de sortir de la presó, per acabar per sempre amb ella, sumant forces de tots els braços. La tasca és gegantesca i avui el camp popular està debilitat, després d'un any en què les forces s'han desviat massivament cap al terreny electoral, amb els resultats que totes coneixem. És necessari parar i reflexionar sobre l'estratègia a seguir.
És necessari separar qui són els nostres aliats i qui són realment els nostres enemics. És necessari desconfiar de les institucions burgeses i buscar formes d'organització i autogestió pròpies, crear espais per a la formació, organitzar-nos per la lluita en diferents espais, col·lectius feministes, per la defensa dels drets LGTBI, casals, ateneus, sindicats, i denunciar la instrumentalització de la lluita de les dones amb fins imperialistes o reformistes. En primer lloc, és urgent construir una unió entre les dones treballadores en la lluita per l'emancipació. És urgent. Juntes, pels drets de les dones, per l'autodeterminació dels pobles i per l'emancipació de la classe. Visca la lluita de les dones i visca la classe treballadora! Visca! Merci a la Maria i al Genís. Ara el segon i últim manifest serà el dels col·lectius feministes i el llegiran l'Aida i la Laia, així que quan vulgueu pujar... Avui, dia 8 de març, com cada any tornem a sortir al carrer, perquè és un dia de lluita, de reivindicació dels nostres drets i de visibilització de la realitat social que vivim les dones arreu del nostre país i del món. Avui, alcem la nostra veu ben alt i cridem, totes i cadascuna de nosaltres, fort i sense por, per denunciar que encara ara, en ple 2016, continuem patint injustícies, desigualtats i violències. Cridem perquè avui, en una societat capitalista i patriarcal que ens explota, ens oprimeix i ens empobreix com a dones de classe treballadora. Cridem perquè vivim en una societat en la que les dones seguim cobrant menys que els homes, en tots els sectors laborals i en totes les activitats professionals, i la bretxa salarial s'apropa ja al 30%. Cridem perquè les dones continuem sent relegades als càrrecs de menys preu, de menys responsabilitat en els nostres àmbits laborals i continuem patint escenes de paternalisme i menys preu. Cridem totes! Cridem perquè amb la reforma laboral s'ha consolidat la precarització de les nostres condicions laborals, econòmiques i de prestacions, amb un augment de la temporalitat en els contractes que afecten majoritàriament les dones i les joves. Cridem perquè seguim en la lluita per deixar d'estar durament oprimides, tant en la llar com en el treball, i exigim un repartiment plenament igualitari a la feina i a casa. Cridem perquè són les dones migrades les que ocupen majoritàriament aquests llocs de treball, deixant un buit en els seus països d'origen, perquè les dones occidentals de classe mitjana es puguin incorporar plenament a l'esfera productiva. Cridem perquè volem denunciar aquest sistema que potencia el racisme, la trata de persones, l'exclusió social, no només determinat per raons de gènere, sinó també per qüestions d'ètnia i classe. Cridem perquè volem serveis 100% públics i de qualitat, de gestió col·lectiva i comunitària, potenciant una educació laica, basada en la coeducació i que fomenti l'esperit crític, perquè volem sembrar la llavor d'una societat lliure. Cridem perquè se'ns oprimeix i discrimina quan expressem que no volem formar part d'aquest sistema capitalista. Cridem perquè des de que naixem se'ns divideix i separa en un binomi masculí-femení, en el qual se'ns ensenya el que hem de pensar, sentir, estimar, experimentar, com hem d'actuar, com hem de gaudir, com hem de ser i reaccionar. Cridem perquè ens som oprimides per un sistema patriarcal que normativitza la mercantilització de la dona i que ens hipersexualitza des de la infància, amb models estètics i malaltisos. Cridem perquè aquest sistema propicia un model d'amor romàntic que genera dependència i sosté la família nuclear heterosexual, eix del capitalisme, per després silenciar les agressions i els assetjaments que patim en els espais públics i privats. Cridem perquè aquesta falsa crisi ha desmantellat les polítiques de gènere i ha deixat en situació de vulnerabilitat les dones que han patit agressions físiques i psicològiques. Cridem perquè volem polítiques de prevenció contra la violència masclista
tant a les escoles com en la publicitat i els mitjans de comunicació. I volem programes d'apoderament reals per les dones que han sigut víctimes d'aquesta violència. Cridem perquè ens estan assassinant enmig d'un silenci còmplice, perquè no podem permetre que aquest mal endèmic i estructural acabi amb cap altra vida més. I per tot això estem aquí, per dir prou, per parlar, per plantar cara mitjançant la desobediència i la denúncia, per demostrar que el moviment feminista agafa empenta no només aquí, sinó arreu del món, i perquè si ens toquen a una, ens toquen a totes. Avui, Dia de la Dona Treballadora, fem una crida a l'autoorganització de les classes de treballadores per crear espais de resposta feminista per plantar cara, per advertir-los que no cedirem, que seguirem lluitant, per existir com a subjectes, per recuperar el nostre cos, per mantenir la dignitat, per gaudir la nostra pròpia sexualitat i per créixer individualment i col·lectivament com a dones, perquè la lluita feminista vol forçar un canvi social real, una transformació del sistema que posi a la persona i a la vida en el centre. I nosaltres, com feministes i revolucionàries, no som ni serem mai més la mercaderia en les seves mans. Ja que estem convençudes que la nostra lluita compartida ens farà lliures. Sense les dones no hi ha revolta possible. Visca la lluita feminista! Gràcies a l'Aida i a la Laia. Ara a continuació contarem amb una performance a càrrec de Tornavís Teatre. Volem agrair Tornavís Teatre per participar un cop més en els actes del 8 de març i també volem agrair a les artistes que avui participen amb ells amb aquesta performance. Leímos el futuro. Leímos el futuro, tío. Ya, pero bueno. Thank you.
aquest cros que avui crida, que s'incendia i crea i nodreix i tremola, que es revolta des de les entranyes del vers, des dels seus laberints immediats d'intempèrie. Aquest cos que se sap límit, il·limitadament omnívor, que fugeix, volut i respira, l'excés, la tristesa, la ràbia. Aquest cos que vol ser carn, que vol ser meu més enllà de la carn, que em senyeix i que és jo i aplec d'incerteses. Nàufrag orfe de mar, melic ungit de saba. Aquest cos ara es fa vers, cadena, núvol, boca immensa i ple de límits, de ràbia, de joia, avui crida. La barca, Rosa Maria Arrazola. La llibertat és el tirant d'una samarreta que du l'altra. És la tecla del portàtil que prem l'altra. És el mòbil de l'altra, els ulls dels altres, el cor dels altres. Potser hi ha algú que pensa que llibertat és a la mà que se li escapa i a tu et crema la pell i l'endemà. Llibertat és una barca que t'espera al port de mar. I és alçar-se i pronunciar-se, poder escollir a qui estimar. Llibertat és dir la teva, romandre en aquesta gleba, on tu hi sents la llibertat. Lliure és haver estat valenta i denunciar la violència que et prohibia fer un sol pas. De Cèlia Nolla. També som terra i hem vingut per quedar-nos. Ens enfilem a les branques per destapar el cel de silencis i crits que hem hagut de guardar durant segles. I ara sortim. Som mars eternes, riuades de vida i mans arrugades de fer en el morter. La revolta és aquesta guerra de les dones fortes, la veu de les àvies, de les mares, de totes les parets blanques que encara ens queden per pintar. En els avions dels somnis lletregem revolució, mentre el mànec de l'escombra no és més que una eina per volar en les hores bruixes. Alliberem-nos, tornem al camp, escoltem les paraules, tirem pedres, anem sense calces. Compartim mons, nius i eixams, que no volem ser més secs dels bancs, i la porta oberta, sempre oberta, perquè no ens hi puguin fer mai fora. Que ningú ens enfonsi, que ningú ens faci callar. Que la propera vegada sapiguem dir prou, aturar la mà de qui ens l'alci. Que pelem bajoques amb amor. Que bullim patates perquè tenim gana i no perquè en té l'altra. Que ningú ens digui, estàs cansada o tens la regla. Que rentem la roba perquè estimem l'aigua i no la pressió de la rentadora. Que llancem el maquillatge si ens l'obliguen. Que cremem el davantal si mai ens ha agradat cuinar. Que notem com la lluna s'instal·la dins nostra i palpem-nos els batecs de vida, toquem-nos, i que ens toquin si nosaltres ho volem, i que fem l'amor amb qui de gust ens vingui. Que decidim si volem ser mares, i encabat que decidim si volem un pare. I que cap anunci ens faci replantejar la bellesa del nostre cos. Belles guerreres! Que d'arrels en som plenes. I d'ovaris també. Tot això o res. La revolució és aquest món, però del revés. És a dir, tot el que hauria de ser normal, i no ho és. Hola a todos y todas, soy Marlene,
Nací mujer, de clase baja y de nación oprimida. Este 8 de marzo nada tengo que celebrar, nada. Mientras haya mujeres siendo violentadas, violadas, explotadas, silenciadas, no tengo nada que celebrar, absolutamente nada. Mientras haya mujeres siendo etiquetadas y tratadas como objeto sexual o como un instrumento para el placer, nada tengo que celebrar. Compañeras, ¿quién no ha sentido en sus propias carnes algún día la opresión de aquel poder que no importa en las manos de quien esté? Al ser poder se convierte en opresor y de opresor a dictadura. Compañeras, hoy, igual que ayer, y mañana, y después de mañana, mientras haya una mujer explotada en los campos, en las fábricas, en los bares, supermercados, o como las mujeres que trabajan en la limpieza, que no tienen derecho a nada, aquellas que trabajan en los hogares como sirvientas domésticas, no seremos libres, compañeras. En nosotros está el fuego, porque de estas carnes que dieron de parir se convirtió en el fruto que dio paso a la humanidad, y de estas manos que arrancaron la sal de la tierra también agarraron espinas, pero nuestro ímpetu es fuerte y nuestras ganas de libertad aún mayor. ¿Qué importan los tejados de vidrio que nos impongan, ni las vallas? ¿Qué importa? Hoy, compañeras, es día de reivindicar a todas las mujeres, las de ayer, aquellas que se rebelaron, las que caminaron por París hasta la Bastilla, y aquellas obreras que tomaron las calles de Nueva York para exigir pan y rosas, porque nosotros queremos el pan para saciar el hambre y la sed de justicia, pero también queremos la belleza de vivir dignamente. Hoy no es un día de celebrar, de reivindicar, porque lo somos todos, porque nuestro vientre es el universo. Sin nosotras no hay revolución, sin nosotras las semillas no pueden germinar. Nosotras lo queremos todo, la sal de la tierra, el pan y las rosas. ¡Viva las mujeres! Gràcies, Marlene. I ara, per acabar, contarem amb l'actuació del cor Sageta de Foc, que és una coral que forma part del casal Sageta de Foc d'aquí de Tarragona. Quan vulgueu pujar, ens faran dues cançons que ara ells i elles mateixes us les presentaran. Gràcies. Us cantarem dues peces, Abans que mal casada i La gallineta. Abans que mal casada és una cançó tradicional catalana que exposa les queixes de la mal casada. Des de la lírica medieval, que són constants les cançons que posen un plany en boca de la noia acabada de casar, en una societat on els casaments habitualment eren pactats entre els pares i les famílies, sense que la filla hi tingués gaire intervenció. Tracta d'una noia d'una vintena d'anys a qui son pare vol casar amb un home de 70. El resultat és que, el dia de la boda, la noia pensa que l'alegria es convertirà en llàgrimes i plors, que tindrà por d'anar al llit amb el marit jaio, i arriba a la conclusió que més s'estima quedar-se soltera que ser mal casada.
La segona peça és La Gallineta, on Lluís Llach dona a conèixer-la l'any 1972, la qual, sota aparences lleugeres, conté una càrrega contra el règim franquista. Amb aquesta cançó d'aparença innocent, que conta les malaventures d'una gallina, aconsegueix burlar-se del poder, ja que allà on la censura llegeix «Visca la revolució», el públic entén i canta «Visca la revolució». Tot plegat ha fet de La Gallineta un nou cant militant contra tot tipus d'opressió i avui, Dia de la Dona, contra tot tipus de violència masclista. Gràcies. Visca la revolució,
ha dit que prou, la gallineta ha dit que prou, prou, ha dit que prou, prou! Marxeu. Bueno, soc la Itziar, membre de Cau de Llunes, que és l'Assemblea Feminista Revolucionària d'aquí a Tarragona. I, bueno, aprofitant aquesta manifestació, volem denunciar a l'Ajuntament de Tarragona, d'acord? Perquè, per si no ho sabíeu, Cau de Llunes estem fent una campanya en contra dels feminicidis que estan succeint últimament amb molta més virulència, vale, aquí als Països Catalans. I amb aquesta campanya vam decidir que reclamaríem una paret que hi ha aquí a la Rambla Vella, que fa cantonada amb el carrer Sant Francesc, on faríem un mural i faríem un recompte dels feminicidis que hi ha hagut des del 25 de novembre d'aquest 2015 i que durarà mínim fins al 25 de novembre d'aquest 2016. Bueno, doncs l'Ajuntament de Tarragona, molt lent normalment per fer les coses, ha tingut molta diligència a l'hora de tapar el mural, d'acord, que denuncia els feminicidis que estan succeint. Llavors, sí, i això, vale, ho fa en menys de 12 hores, vale, que tapa el mural de blanc, vale, treu les enganxines que reclamen, que lluiten i que tenen missatges, vale, que, bueno, que d'alguna manera els hi toquen, no? Perquè òbviament són còmplices de l'estat capitalista i no ens donaran res gratuïtament. Llavors, bueno, com es donen tanta pressa en tapar el mural, vale, en lloc de, bueno, netejar patis de les escoles que tenen xeringues i que els barris porten reclamant un munt de mesos, o esbàstiques que surten al barri Sant Pere i Sant Pau i que ningú les tapa perquè com és un barri no passa res, us convidem, si voleu, ara a Cau de Llunes farem un altre cop el mural, vale, perquè no ens cansarem de fer-lo i refer-lo fins que ens deixin reclamar el que és nostre. Els carrers són nostres i aturarem els feminicidis, vulguin o no. Llavors, ara anirem cap allà, d'acord? Si som molta gent, segurament acabarem bueno, saturant el carrer. Llavors, intentem deixar, d'acord, el carril dels cotxes on passen les ambulàncies, que és el que va de dreta a esquerra, vale? Intentem no rebassar-lo i ens ajuntarem aquí, és aquí a la dreta, d'acord? Moltes gràcies i us esperem. Merci. A tots els col·lectius que han participat, i també volem agrair al bar, la penya del Barça, perquè és qui ens ha deixat enxufar el punt de llum, i l'equip de so perquè l'Ajuntament no ho fa. Així que gràcies. I això, i ara us animem un cop més a col·laborar amb el mural de Cau de Llunes. I per últim, algú ha perdut un monedero on hi ha unes claus, que vingui aquí a buscar-lo. Gràcies. Visca la lluita feminista. Per demanar la paret de dins, que no va veure ni Cristo, vale, dient que la deixen temporalment artistes de la ciutat, però nosaltres no som artistes, nosaltres no estem aquí perquè fem lluita de carrer. I per tant, diem que el carrer és nostre i reivindiquem aquesta paret perquè és nostra. Llavors, res més, donaríem per finalitzada la manifestació d'avui. Cuidar-vos segurament amb els Mossos, perquè no sé si voldran identificar algú o no, però també cuidar-ho amb els cotxes que per aquí passen. Bastant a tota l'hora, no volem cap incident. Llavors, bueno, moltes gràcies per haver vingut i esteu atentes, perquè si l'Ajuntament segueix borrant, el seguirem refent, d'acord? I bueno, lluitarem fins al final amb aquesta qüestió. I els 25 de cada mes aquí a Tarragona, sempre a la concentració a les 7 de la tarda, d'acord? Moltes gràcies. Visca la lluita feminista.